El 13 de gener passat, Jaume Sant Andreu feia un crit d'auxili davant les nostres càmeres. I l'únic que demanam que mos vingueu a veure, que mos vingueu a veure. No, no volen dimorna. Si mos donau dimorna, també. Devien 3 mesos del lloguer de la nau, 12.000 euros en total, i la subsistència de Marginàlia corria perill. La solidaritat de la gent va actuar i ara mateix han pogut liquidar els seus deutes. Tenc d'agrair quantitat de gent que no vos podeu imaginar que mos ha ajudat a sortir d'aquest clot, que era un clot bastant fort. I no només han pogut aconseguir els doblers que necessitaven, sinó que han rebut una allau de mobles, objectes i utensilis per poder vendre. I la gent fa estona que tenia espit de la padrineta o de la tia Xarca tancada i diu, a banda, a banda. I se'n van a una agència, sobretot una agència estrangera, n'hi ha moltíssimes, i les diuen, sí, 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 vendrem espit, però el volen buit. I mos criden desesperadats i és quan nosaltres entram. Si tinguessin 7 naus, les tindríem plenes. Marginàlia es troba al polígon de Can Valero, obri cada dia mancos diumenges hora baixa. Demanen als ciutadans que no s'oblidin d'on són. D'ells depèn, diu, la seva subsistència. Quan vinguéreu per a Nadal i que me vaig haver de posar a plorar perquè mos ajuden, demanava llimorna, d'una manera o l'altra, demanava solidaritat. No, ara deman fer un negoci amb ells, deman un intercanvi, que això és l'elegant. Veniu i veureu, i vos n'aduïs una coseta i a canvi mos deixau, no?